Sé que això és molt raro, estic gravant amb el meu mòbil, vaig en pijama, però havia de gravar un minivídeo perquè fa uns dies vaig gravar el meu wrap-up d'agost, favorites del mes d'agost, i vaig dir moltes notícies que estaven passant ara mateix, relacionades, òbviament, amb llibres i tot això. El problema és que el vídeo conjunt dura 20 minuts i estic intentant reduir la mida dels vídeos, tot i que clarament no vaig per bon camí. Aleshores he decidit dividir el vídeo en dues parts i aleshores ara dura el wrap-up 30 minuts i les notícies 7 minuts. La cosa és que els he de penjar separats, però clar, si penjo les notícies per separat no tenen una introducció del vídeo, i si poso una introducció del vídeo que penja del wrap-up d'agost serà la mateixa introducció total, que era molt raro. Aleshores faig aquest petit vídeo per explicar-vos què està passant, perquè primer penjaré les notícies, perquè és el que ve abans, i després, avui mateix o demà, penjaré el wrap-up d'agost. Ho dic perquè sapigueu perquè aquest vídeo és així molt raro i inesperat i no hi ha una bona introducció i tot això perquè anava amb l'altre vídeo. Però, en fi, i per això també és perquè aniré amb la mateixa roba i serà exactament el mateix vídeo, l'únic que dient coses diferents. Espero que us agradin molt totes les notícies que dic perquè són coses que a mi em fan moltíssima il·lusió. I bé, ja callaré perquè no vull allargar més els vídeos i anem a mirar aquestes notícies. Per començar, una cosa super impressionant per mi, m'estic llegint una galerada, però no, o sigui, no una galerada, un manuscrit. No sé si puc donar gaire informació, per tant no en donaré, però és super guai, m'estic llegint un manuscrit d'una autora, dono aquesta pista, que sé que a molts de vosaltres us encanta i aquest és el primer llibre que llegeixo seu i en faré una ressenya en una revista, ja us deixaré la informació quan surti l'article, però de moment me l'estic llegint i m'està agradant molt, me l'estic llegint super ràpid i ha sigut per mi molt impressionant llegir un llibre així, o sigui, estic llegint un llibre, però és el manuscrit del llibre, en plan, està imprès a paper i no el llibre. És molt raro però molt xulo i és una experiència que volia compartir amb vosaltres perquè és la primera vegada que em passa i ho estic trobant molt interessant. Següent notícia! Faré una presentació del llibre de Harry Potter and the Cursed Child. Sé que hi ha molts fans de Harry Potter per aquí. Manifesteu-vos, veniu a la presentació, serà superxulo i tinc moltes ganes de parlar d'aquesta saga que m'està encantant i m'he hagut de llegir el 8è llibre, tranquils, no m'he fet spoilers perquè ja he vist totes les pel·lis, però m'he llegit el 8è llibre i Bueno, ja en parlaré a la presentació, per tant, si vosaltres sou fans de Harry Potter i voleu saber la meva opinió, voleu donar la vostra opinió respecte al 8è llibre de Harry Potter, no dubteu en venir perquè serà Què ha passat amb els fills d'en Harry Potter? I amb els el Ron i l'Hermione? Quan t'acabes el llibre de Harry Potter, tu penses, ja no hi haurà més aventures, s'ha fet gran, ja s'ha acabat la màgia. Si sou fans de Harry Potter i quan veu acabar el 7è llibre veu pensar que no hi havia res més a fer a la vida, tranquils, perquè ha arribat el 8è llibre. Doncs bé, ara et podem presentar el nou llibre de Harry Potter. Us ho explicarem el dia 28 de setembre. Estem a la llibreria Ona. A les 7 de la tarda, per tant, us esperem veure-us a tots allà perquè puguem comentar tot el que ha passat en aquest llibre i si no us l'heu llegit no passa res. Si vols descobrir altres coses sobre aquests llibres que t'han agradat, doncs vine i ens ho passarem bé. Esperem que us vinguin ganes de llegir-lo i que llavors el compreu i pugueu començar aquesta nova aventura. Us esperem a tots. I finalment, l'últim anunci que conté el concurs, l'anunci que heu estat esperant. Estic molt emocionada de dir-vos que fa uns mesos em van contactar des de l'associació de, no sé si coneixeu, el Saló del Manga de Barcelona, doncs que sapigueu que el dia 1 de novembre, a les 5:30 de la tarda, la senyoreta Marta Botet farà una xerrada, o sigui, com us quedeu? Sí, aquest és l'anunciament, si em voleu venir a veure com faig una xerrada d'editatge. A veure, m'estic emocionant. Deixeu-me que us expliqui de què va. El Saló del Manga, bé, ja sabeu que és una associació, o sigui, és una convenció molt important que es fa aquí a Barcelona, de manga. Aquí també us deixaré la informació del lloc i tot això, si no busqueu Saló del Manga Barcelona 2016 i sortirà tot a Google. Però, en fi, ens han contactat a mi i a uns quants altres youtubers, dels quals aquí us deixaré els seus noms, que també faran xerrades durant tot el dia 1 de novembre sobre com ser youtuber, com millorar en diferents aspectes i cadascun de nosaltres tindrà una estona per fer una xerrada
xerrada respecte a un tema. Us ensenyaran a gravar, a penjar-ho, a com després fer-ne publicitat, a monetitzar, o sigui, guanyar diners. I jo us ensenyaré a com editar vídeos, que és una cosa que m'encanta. Volia fer totes les seccions, sincerament, perquè m'encanten totes, gravar, editar, després el màrqueting, però editar és una cosa que m'encanta i m'he passat editant vídeos de tot el meu estiu amb música i videoclips i tal, i m'ho he passat superbé. Per tant, tinc moltes ganes d'ensenyar-vos a vosaltres tot el que jo sé d'editatge. Per tant, si us interessa el món de l'editatge o si us interessa qualsevol d'aquests tallers, veniu, quedeu-vos, així parlem i ens coneixem. Qui gosa parlar-me en aquest moment en el que estic dient una cosa tan important A veure, Sara Sanz! Sí, que ja et coneixen, senyora? O sigui, què fas? Què? Doncs si voleu que ens coneguem, ens fem una abraçada, parlem de llibres, parlem d'editatge, parlem de vídeos, parlem de qualsevol cosa, veniu, en sèrio, serà un dia genial, tinc moltíssimes ganes de que arribi el dia. A més, serà el dia després de Halloween, per tant, jo estaré amb molt bon humor perquè ja sabeu com m'agrada Halloween. Per tant, si us plau, si us interessa qualsevol d'aquestes coses, veniu. Però aquí està la cosa més guai de totes. Si per algun motiu els vostres pares no us deixen venir o el que sigui tal, digueu no, perquè teniu l'oportunitat de guanyar 4 entrades gratis participant a un concurs super mega fàcil. Acaba el dia 25 de setembre, dura 5 dies, serà super intens i compacte, però és super mega fàcil i hi haurà 4 guanyadors amb els quals contactaré i tindreu 4 entrades gratis per venir a passar el dia 1 al Saló del Manga. En què consisteix el concurs? Super fàcil. Necessiteu un compte de Twitter perquè s'ha de fer servir un hashtag, heu d'estar subscrits al canal, al blog i seguir-me a Twitter perquè m'haureu d'etiquetar. I la cosa és, heu de fer un tweet dient que esteu subscrits i és un tweet en comú. Heu d'aconseguir escampar la lectura a algú més i fer-li saber a algú més d'això que passa al Saló del Manga i que alguna altra persona, un amic vostre, se subscrigui també al canal. Així d'aquesta manera, a veure si arribem als 1.000 subscriptors, que estem super a prop i seria tan guai arribar-hi perquè el poder de la lectura ens ha portat cap als 1.000 subscriptors i... Per tant, en el tweet heu de posar el vostre nom, m'etiqueteu, poseu Saló del Manga, hashtag Saló del Manga Barcelona i poseu el nom d'usuari de l'amic o amica que s'ha subscrit al canal perquè li heu dit, perquè jo ho miraré als correus, perquè estic fent això encara, perquè jo miraré els correus on em confirma que també s'ha subscrit aquesta persona i després en el tweet em podeu posar quin és l'últim llibre que us heu llegit o quin és l'últim emoji que heu fet servir. O les dues coses, si teniu 140 caràcters d'espai, us hi caben les dues coses. Per tant, molt fàcil, si teniu algun dubte me'l feu saber sota i jo us el contestaré, però, si us plau, participeu i podeu guanyar. Hi haurà 4 de vosaltres que tindran una entrada gratis i podreu venir i passar una hora en el que us estaré explicant tot el que sé d'editar i després estona de preguntes i després ens podem conèixer i parlar i serà, crec que, un dia genial. Per tant, si voleu venir, us ho agrairé moltíssim. I recordeu, el concurs s'acaba el dia 25, només teniu 5 dies, per tant, ràpid, perquè els dies passen volant. Vull dir, heu vist com ha passat l'estiu? Ja estem a tardor i jo encara estic amb la mentalitat de juliol. Espero que us hagin agradat molt totes aquestes notícies de les trobades i de tot el que està passant, perquè a mi em fa moltíssima il·lusió i m'ha estat un muntó, i no me'n us ho puc dir, estic super emocionada. Si podeu, vingueu, perquè crec que ens ho passarem superbé i crec que seran tots esdeveniments genials. Espero que us hagi agradat aquest vídeo, més aquestes notícies, i ens veiem en el següent. Mua!